Jo d'Almussafes, València. Jo d'Antella, de la Ribera Alta. Doncs jo aquí em sento molt valenciana i en València em sento molt catalana. I ja és la resposta. Per què? Ella t'ho dirà. Perquè aquí ens tilden de valencians i allí en el poble ens tilden de catalans. La catalana que se n'ha anat a viure a Catalunya. Valencianes i catalanes. Catalanes i valencianes, valencianes i catalanes. Per què? Perquè... Depèn. És que és una cosa que se sent, és que no, tampoc es pot explicar. I depèn del context d'on estigues també. Per exemple, jo t'explico, si me'n vaig a Madrid un cap de setmana, allí tinc molt d'esperit catalanista, per exemple. O valencianista, o com ho vulguis dir. Però si estic per aquí, pues, em sento catalana valenciana, valenciana catalana. No sé. Tapar tot el que sigui pròpiament valencià. Fabricar una València de plàstic. O sigui, molt bonica per a la gent que ve de fora, però molt poc pràctica per a la gent que viu allí. I bàsicament és això el que ha fet el PP. Res més que emblanquinar les cases i poc més. Bueno, és l'esperit valencià una mica, no? Una mica, és de bufó, d'aparentar el que no tens. De bufar en caldo gelat. L'expressió vol dir voler aparentar el que no som. Aquesta la responc jo. Sense València no hi ha independència. I jo crec que des del Principat no se'ns té en compte. Perquè el Principat sempre s'ha mirat molt el seu melic i ha deixat de banda altres espais de països catalans on també ens sentim el que sent el Principat que és. Començant per l'acte d'avui. Ens donem a conèixer a Catalunya, a Barcelona, que som molta gent que per qüestions de treball hem hagut de venir a Catalunya i ni aquí se'ns reconeix gaire ni allí se'ns reconeix tampoc. I aquí volem donar a entendre que també som una mica que sou aquí els catalans. Vaig anar-me de València fa 6 anys, o 7 anys, i és com si m'haveren arrebatat el que és el meu, no? Les arrels, no? Lo que, pues, això, pues, lo que són els balls, el que és la llengua. Jo quan arribo a València i demane un bitllet d'autobús, per exemple, em diuen que tu eres de poble, no? No és, com una, no és una llengua que estigui considerada en la mateixa ciutat. Aleshores és com que el meu està fora de lloc, no? I quan és allà a la ciutat, no? És d'on vinc. Really? O sea, la cultura s'ha devaluat d'una manera, saps? Jo me'n recordo del meu record de petita i fa 6 anys que jo reivindicava això, no? Que m'havien llevat, pues, lo que era lo artesà, lo nostre, no? Que pot ser des de lo que és l'horto, fins a lo que és el fer les espardenyes o fer la dansa o fer la llengua, no? I de repente se va convertir en una ciutat que estava controlada i vigilada i que era totalment per al turista de fora i no per als nostres, no? I crec que ha premiat més lo que és els diners o lo que és la, pues, l'art de la ciència o tot això que s'han fet una mena de la Copa Amèrica i tot això, que el que és el nostre, no? Que és la cultura o la llengua o coses així, no? I per així vaig marxar. Really? Que si n'hi ha una independència del país català, jo crec que hem de tenir en compte tota la gent que estem així com refugiats valencians, no? Sobretot perquè crec que tots som educadors i si no n'hi ha una educació a València és perquè tots hem fugit d'allà, no? Perquè no ens deixen exercir la nostra professió, no? I és d'una pena, no? Això.
viu en Carolina. Soc de Muro, d'un poble del comtat, del País Valencià, del sud. Jo ensenc valenciana, però sóc conscient de l'herència que jo tinc, d'on ve la meva cultura. I evidentment la llengua que jo parlo és la llengua que compartim mallorquins, catalans i valencians. A mi moltes vegades em fa la sensació de que els valencians se'ns tracta com... Som la gent del sud, som els graciosos, els simpàtics, els que tenim com més gràcia, i realment som un grup molt gran de gent i la cultura que compartim és la mateixa, i crec que entre tots podríem tirar endavant i podríem lluitar i fer perquè l'herència dels nostres pares pues, continuï i siga i perpetue, no?, en els nostres fills. Per començar el tema de la llengua, no hi ha, al País Valencià els polítics estan fent per a que no hi hagi una consciència unitària del que seria la llengua, no? Molta gent es pensa que són llengües diferents. A veure, jo soc professora de llengua catalana ací en Barcelona i vinc d'un poble del País Valencià. Si la Generalitat de Catalunya considerara que jo no parlo la mateixa llengua, com em contracta a mi per a donar classes de llengua catalana en un institut de secundària, no? És que no té massa sentit, i crec que nosaltres som una força potent com per donar la veu allà avall de que aquest sentit unitari de la llengua estigui palès i siga conegut per tots, que la gent no té per què tindre dubtes de que siguin dos llengües diferents o de que la cultura no siga la mateixa. L'any passat vam anar a festes d'un poble i uns amics catalans meus que van venir es van quedar al·lucinats perquè ningú parlava el castellà, perquè allà al poble tothom parlava el valencià. I realment, el fet de que tothom parli el valencià, català, com li vulguem dir, és una realitat que són molta gent. El problema és que la llengua està desprestigiada, que la cultura està desprestigiada, que no hi ha un sentiment de que el que és meu val molt, no? Tenen com que, bueno, és una cosa que parlem nosaltres, però no és... I sí que hi ha, a veure, sí que hi ha gent que lluita per això o que treballa per a que la llengua funcione i perquè vagi, perquè la gent parli, però clar, la classe política no ens ajuda gens. El PP ha fet un apartheid cultural. El que ens ha fet ha sigut, o sigui, tallar totes les vies de comunicació, per començar, en els mitjans de comunicació, però a part d'això, a través de les escoles, ha fomentat aquest odi per la consciència unitària de la cultura i de la llengua. Doncs, mentre estiguen aquests sinvergüences en la política i mentre els valencians no siguin capaços de pensar en que els nostres representants ha de ser altra gent, difícilment podem fer que això millore. Això sí que hi ha gent que està ahí i que s'ha de donar suport a les persones que s'ho estan treballant. Vale, mira, jo vaig néixer al poble de Torrent, que està al costat de València, i jo porto, bueno, fa temps que vaig marxar d'allà, perquè he viscut a altres llocs, a Àsia, també he viscut a Londres, a Venècia, i ja porto així uns, bueno, 10 anys, però he anat marxant alguns anys. I em sent fonamentalment valencià. El que passa és que, evidentment, m'han acollit sempre molt bé, en tots els àmbits en els que he treballat, àmbit universitari, àmbit professional, amics, etc., aquí a Catalunya, hi ha una part de mi que ja comença a ser catalana, no? Vull dir, catalana des del Principat. Però les arrels i el pensament i també l'entorn, la forma d'expressar-me, etc., jo note que és bastant valenciana. Crec que és utòpic des del punt de vista que és molt difícil d'explicar i entendre a una part fonamental, un percentatge molt gran de la societat valenciana. Clar, perquè es veu com un concepte
d'imposició. Aquesta és la realitat. Hi ha una part que no, eh? Hi ha un percentatge que jo no sabria dir quin és, però hi ha un percentatge que ho accepta, i no tan sols ho accepta, sinó que ho viu diàriament. I aquí em trobaràs molts exemples. I també València, vull dir, no és que tota la societat no accepti el concepte, però igualment és problemàtic. Ara bé, hi ha una sèrie de factors que estaven al darrere d'aquest concepte fusterià que jo trobo que continuen sent molt vàlids i que s'haurien de reforçar. Sense, igual és com el problema amb la llengua, moltes vegades és més el problema d'anomenar-la català que no pas la comprensió entre valencians i catalans. Si s'anomenés d'una altra forma segurament seria menys problemàtica. Doncs igual amb el concepte segurament de països catalans. Amb un altre tipus de concepte, al darrere hi ha una sèrie de trets culturals, de trets econòmics, que ens agermanen més que no pas se'ns separen. Home, jo crec que ens afecten problemes comuns. Per exemple, tot el que té a veure amb el finançament de l'Estat espanyol té unes conseqüències negatives tant per al País Valencià com per a la gent de Catalunya. Per tant, això és un problema que es podria resoldre de manera conjunta. Podríem fer un front comú en aquest sentit sense problemes. D'altra manera, també la llengua, vull dir, la normalització. Tot el procés de normalització és un problema comú. Segurament allà el patim al contrari, és a dir, hi ha molta gent que reclama més valencià, aquí hi ha una gent que reclama castellà, però vull dir, que és molt minoritària, al València hi ha molta més gent que reclama el valencià i la normalització, sobretot a nivell educatiu, però també és un front comú, és un punt de debat, és un punt d'entrada. I després hi ha un altre àmbit, que és el polític, que hi ha molta gent, no tothom, que també veu un encaix dintre l'Estat espanyol des d'una perspectiva federalista. No és que jo comparteixi ni sí ni no, la veritat és que crec que hi ha moltes raons per les que el model federalista tampoc funcionaria, però també aquesta gent podria trobar un nou front comú per a debatre i per a trobar una solució, un nou encaix entre l'Estat espanyol per a aquells que volen continuar formant part de l'Estat espanyol. Per a aquells que no volen, també en aquest sentit sí que puc dir que és molt minoritari el sentiment independentista dintre del País Valencià, però aquests també podrien trobar, diguem, els seus homòlegs o la seva correspondència en tot el procés sobiranista aquí del Principat. Bueno, segurament des del punt de vista econòmic. És a dir, jo crec que en una Europa de les regions, no més que una Europa dels estats, els estats no estan deixant la part de la sobirania que és fonamental per a construir aquesta nova Europa, i els pobles no estan trobant el seu espai a aquesta nova Europa. Llavors, des de la perspectiva regional, des de la perspectiva d'una regió econòmica, crec que l'encaix seria fantàstic. Per què? Perquè tenim un potencial enorme. Perquè tenim sortida al mar, perquè tenim sortida al mar Mediterrani. El mar Mediterrani pot ser la gran entrada de totes les mercaderies asiàtiques a través del canal de Suez. Hi ha molts altres potencials, també des de la perspectiva turística, etc. Hi ha molts punts en comú que ben treballat, vull dir, aquesta perspectiva econòmica deixaria de banda tota la problemàtica que molta gent es dedica a fomentar, tota la problemàtica política, i per tant trobaríem segurament unes sinergies fantàstiques per continuar lluitant per un futur millor de forma conjunta. País Valencià, Principat, les Illes i altres parts de la regió de parla catalana. Bé, el PP el que va fer per una part va ser intentar integrar i després fagocitar el que va ser tot el moviment d'Unió Valenciana, que era el blaverisme. El blaverisme com així fa una defensa estrictament cultural i folclòrica del concepte valencià, però sempre entès dintre de l'homogeneïtat d'una visió d'una Espanya molt homogènia, però el PP va aprofitar per reforçar tot el que era la part més folclòrica de la cultura valenciana. Aquesta part folclòrica va servir per justificar molts altres valors, que és el model de societat que han acabat imposant, no, venent. Per què dic venent? Perquè com que hi havia molts diners i moltes oportunitats per a tothom, la gent tenia diners a les butxaques, i diguem que el canvi de valors va anar més enllà d'estrictament valors econòmics. Llavors jo crec que van comprar, entre cometes, o van saber vendre a la societat valenciana un nou model sociològic, un nou model social amb una sèrie de valors, amb una sèrie de prioritats, en la que el valencià o la cultura valenciana estava inclòs, però de forma molt folclòrica i mai política. Mai com a moviment polític de reclamació de,
d'uns drets socials i uns drets cívics també, no? I identitaris, per dir-ho d'alguna manera. El futur del meu poble, jo crec que el futur no tardarem molt a veure'l, perquè crec que la societat valenciana s'està, no revelant, però s'està donant que tot ha estat una espècie de mirall i que s'ha detornat un poc als valors que teníem tradicionalment, que no són els valors de la bombolla immobiliària, que no són els valors dels grans esdeveniments, són altres valors. No vol dir que aquests valors, és a dir, jo no crec que aquesta part de la societat que pot tornar a tindre una força política, aquesta esquerra més progressista valenciana, jo no crec que hagi d'imposar el seu model a la resta de la societat que té una visió completament diferent. Això no ho crec, i a més no crec que s'hagi de generar conflicte, però sí que s'ha de trobar formes de convivència en què la gent que ens sentim més valenciana pues es vegi representat a la societat, no tan sols a nivell social, que això ho tenim, perquè tots els pobles de València ho tenim, sinó també a les institucions. Em diuen Rafael i sóc del GMSI, València. Ahí és València. Bueno, jo sóc del GMSI, que és un poble valenciano parlant de la Ribera del Xúquer, i per a mi la valenciania és un poble, l'essència del meu poble. Vull dir, és un poble on hem mantingut la muixeranga i de manera continuada, com a tradició des del segle XV, i és un poble amb moltes tradicions. Llavors, per a mi, em sent que molt valencià, però si molt m'apures, saps? No valencià en sentit ampli, sinó molt en sentit molt local. El que passa és que, evidentment, després, amb el creixement personal, doncs va s'obrint espais i el poble passa a ser la ciutat i la ciutat passa a ser el país, i el país és el País Valencià, i després descobreixes els països catalans i la unitat cultural i lingüística, i dius, home, això és més gran. I també he viatjat molt per Mallorca, Menorca, i ara visc a Catalunya, aquí a Barcelona, i molt content de viure aquí perquè tinc feina des de fa 8 anys i és una cosa que allà no m'ha passat. Estic, entre cometes, he posat les mateixes condicions, jo, i aquí m'han donat feina i allà encara estic esperant. Home, el tema de fusteria dels preus catalans és un tema que cada vegada té més seguidors i més adeptes, perquè al País Valencià des de ja fa molts anys s'està fent una tasca de redreçament nacional, per dir-ho així, de gent que treballa en una determinada línia, que encara que pot semblar que el País Valencià està molt malament i que hi ha com un pessimisme general, si mirem en generacions, cada vegada hi ha més gent i està més ben organitzada. Llavors, encara que a dia d'avui podem parlar d'una situació crítica i adversa, trobo que no anem mal encaminats. I després, com a resident de Barcelona, formo part d'una associació que es diu Espai País Valencià, que justament el que volem treballar i el que ens agradaria és donar a conèixer als catalans i a Catalunya un altre País Valencià, el País Valencià de la gent lluitadora, de la gent que creu en la unitat de la llengua, de la gent que creu en una cultura comuna i en uns interessos comuns allunyats d'altres pobles que ens menystenen i ens tractem malament. Home, això és una gran veritat, no? Però jo crec que els catalans, entre cometes, si ens hi poséssim així a parlar en sèrio, a un de Lleida li preguntaria que com se sent com a català i també diria que com de segona categoria, perquè soc de Lleida i només Barcelona pinta alguna cosa i des de Tarragona són més, des de Girona no existeixen i és aquesta centralitat, no? dels projectes polítics. I llavors el País Valencià passa una mica el mateix. I d'alguna manera el que ara s'intenta és ja no des del País Valencià mirar a Catalunya com una germana gran, sinó dir, bueno, anem a créixer nosaltres. Val? Vull dir, Catalunya està fent un procés nacional
ja no de redreçament, sinó de afermament, no? Sòlid. I el País Valencià encara necessita uns quants passos abans de poder plantar-se, no? I afirmar una identitat comuna, política, social, nacional, que ara mateix encara està en... Bueno, no està clara, no és sòlida. Clar, de fet, igual que molts pobles fan i van a l'exterior i llavors la gent envia diners i envia tal i llavors la gent que va quedant allà va fent coses, pensa que al País Valencià passa una mica això. Per això et deia que allà, encara que són molts, moltíssims els que estem fora, la gent que està allà està lluitant cada dia, no? Tenim infinitats de casos d'amics i de col·lectius que estan allà i estan lluitant. I això no s'ha acabat. I que l'èxode s'acabarà i que la gent tornarà, doncs és una bona pregunta, perquè evidentment quan estàs en un lloc a poc a poc te vas identificant d'allà. No dic que has perdut l'estima de la teva terra, perquè la teva terra sempre serà la teva terra, jo soc del GMSI, així, ara i el dia que moriré també, però si estic a Barcelona i m'han donat unes oportunitats, llavors potser tampoc he de ser... Pense tan egoista, no? De deixar-ho tot i anar-me'n per un projecte que ara mateix no em representa i no em sent representat, per dir així, no? Vull dir, que no, en el qual no estic vivint. Tinc un apunt una mica bo. L'altre dia estava parlant amb uns amics al meu poble sobre el tema de l'Espai País Valencià-Barcelona, val? I em deien que era una sort que els valencians poguessin venir a Barcelona i fer actes valencians i que la gent de Catalunya estiguera amb nosaltres i fer pinya, no? I fer colla. I dic, perquè clar, si uns catalans vingueren al País Valencià i digueren volem fer una associació que es dirà Espai Català i anem a fer actes culturals catalans, què passaria? La cosa està clara. Si eres de la corda, per dir així, de la nostra corda, doncs vius amb una certa normalitat la llengua, la cultura i totes aquestes coses. I per a la gent que no ho vol, i la gent que no ho vol tenim la mala sort, que justament és la gent que està a les institucions polítiques o de seguretat, com sobretot la Policia Nacional, sobretot com gent que participa de partits polítics d'extrema dreta, com hi ha molts al País Valencià, Quan hi ha aquest enfrontament, et trobes en minoria, però en el fons la minoria són ells. El que passa és que tenen més poder i això es va acabar, perquè nosaltres som més. El que passa és que ara estem baix, però a poc ens anem fent un lloc. Vull dir, hi ha Compromís i altres partits d'esquerra estan a les Corts demanant aclaracions sobre aquest fet de Miquel Gironès i la Policia Nacional. Vull dir, perquè el que no pot ser és que per parlar en valencià, bueno, te foten de colps allà, no? Com, bueno, escolta, això, quin país és, no? Però ja t'he dit, jo crec que ells són menys. El que passa és que tenen més poder, no? I més... Són més fills de putes. Jo, en el meu cas, pot ser una miqueta particular, però jo he tingut com una evolució, no? Perquè a partir del moment que he començat a tindre una miqueta de consciència de cultura o dels estudis que m'han donat a conèixer algunes coses que desconeixia, he tingut com una mena de progressió, primer, cap a sentir-me valencià i valorar lo propi, no? I sentir que tens una diferència respecte als demés, respecte a la resta de l'estat, i al mateix temps també veure que tenim uns vincles prou estrets, pues, amb Catalunya i en la cultura catalana així en general. Que també, el meu cas també és curiós, perquè jo me'n vaig venir aquí a estudiar per provar un any. Jo vaig començar Humanitats en el 99, i recorde que m'havien agafat en Castelló, ja havia anat un dia a Castelló, però em van avisar que m'havien agafat en l'Autònoma. I dic, mira, és que provaré allà per veure si els topis que n'hi ha sobre Catalunya, per comprovar-ho de primera mà. I vaig començar allà i
i en, o sigui, vaig començar a l'autònoma i vaig fer, pues això, vaig fer humanitat, després vaig fer documentació, total, que porte 14 anys aquí, provant, estic. I, bueno, això m'ha donat peu, pues, a, primer, a trencar de manera pròpia aquests tòpics que jo tenia i comprovar coses per mi mateixa, a partir de la meva estància aquí. Bueno, no, la veritat és que és una confusió els tòpics, perquè a la que te pares a pensar no tenen massa sentit, a la que escarbes una miqueta no tenen massa sentit. Però, típic, no?, lo de la tacanyeria, lo de que són així molt seus, com si tot el món és seu, clar, tot el món agrana cap a casa. No sé, curiositat per veure què és el que n'hi havia així, però és cert que una vegada així, una volta més de cargol, era veure que així a Catalunya també n'hi ha molt de tòpic respecte al País Valencià. Aleshores, bueno, avui estem en la novena Setmana Cultural de l'Espai País Valencià, que justament, no sé si els meus companys t'han parlat d'això, però justament el propòsit d'aquesta associació és trencar els tòpics que n'hi ha a Catalunya sobre el País Valencià, a base de cultura popular, música, coses en el carrer, i alguns no els trenquem, perquè és veritat que ens agrada molt la paella i ens agrada molt la festa, però sí que és veritat que jo crec que oferim una altra cara de lo que és la societat valenciana, perquè nosaltres estem molt involucrats en la societat valenciana. I, bueno, arran d'això vam muntar l'associació i anem fent cosetes per aquí, per Barcelona. Jo, el que són les polítiques estrictament, en què han consistit, sé que te puc dir el resultat. Jo no sé com ho han planificat. Jo sé que el resultat és que al País Valencià viure de manera normal en valencià es pot fer en els pobles, sempre i quan siga una cosa natural i així, sense cap reivindicació política, simplement perquè en els pobles es viu molt en valencià. El 90%, per exemple, jo sóc de Canals, de la costera, al costat de Xàtiva, i tot el món parla valencià. Però quan això ho traspasses al tema polític de, ostres, en quin estat estem, què ens passa, tot això no n'hi ha. Entonces, aquestes polítiques que me comentes, jo sé que el resultat ha estat adreçat a adormir consciències, i en certa manera ho han aconseguit. Però bueno, és veritat que estan canviant coses, i en la mesura que, també en la mesura que jo crec, personalment, que en la mesura que Catalunya va també reivindicant el seu, encara que en principi pugui haver una contestació negativa des d'allà perquè és més pressió sobre el tema valencià, però sí que és veritat, jo crec que despertarà consciència d'allí també, perquè sempre tendim molt a comparar-nos, i veure que el veí està en el tindo seu, a nivell democràtic i, saps, sense així massa estridències, està reivindicant el seu, jo crec que això, vull pensar, jo confonc ahí l'optimisme, el que vull pensar en el que realitat és, però jo crec que això obligatòriament ha de despertar consciències. Sí, a mi m'encantaria, el que passa que també n'hi ha que ser realistes, i entenc que això és una progressió i que això pot passar quan la societat, d'una manera majoritària, ha fet una reflexió de cap a, primer el que és i cap a on vol anar després, no? I el primer pas del que és, el País Valencià no ho acaba de tindre clar. Però pel que et comentava, en la mesura que Catalunya vagi posicionant-se i vagi fent camí,
al País Valencià és veritat que el que te deia, tenim molta tendència a emmirallar-nos, no? Actualment el mirall és Madrid i es miren cap a Espanya, però això en el País Valencià som els més espanyols de tots, és on més exaltació es fa d'això, almenys a nivell mediàtic i el que es puga arribar. Però d'aquesta manera, d'aquesta mateixa manera, en el sentit que Catalunya també comença a tenir veu pròpia i comença aquest projecte sobiranista, jo, una vegada més, vull pensar que això serà un reflex per a aquesta consciència valenciano-catalana que està dormida en el País Valencià. Catalans és un projecte amb un component utòpic important que en el seu moment va servir de revulsiu. Dit això, el problema d'allò que es diu País Valencià, Comunitat Valenciana o Antirrené València, des del meu punt de vista, el problema principal és la falta d'articulació entre les diferents regions que formen part d'allò que es diu com a País Valencià. Jo soc de Castelló i, per exemple, la gent de Castelló, inclús la gent que té un sentiment identitari fort, desconeix les comarques d'Alacant o de València. Si a això li afegeixes que històricament al País Valencià hi ha zones, comarques, que són castellanoparlants, al mateix temps hi ha una rivalitat molt gran entre Castelló i València, entre Alacant i València. O sigui, ja és la realitat valenciana, des del punt de vista identitari, és molt complexa. Hi ha molts països valencians, hi ha molta diversitat i jo formo part, diguem, de la comunitat catalanoparlant a Castelló, que som una minoria, amb vocació d'algun dia de ser hegemònics o no ser tan minoritaris, però torna a dir que sociològicament, demogràficament, el País Valencià és molt complex i aglutinar diferents sentiments identitaris al seu sí. A grosso modo, durant la transició, durant els 70, hi havia dos projectes. Un era el projecte més, diguem, pro-Catalunya, que, diguem, que aglutinava una part important de forces d'esquerra, i l'altre projecte antagonista era un projecte espanyolista que va aprofitar hàbilment el sentiment regionalista, el sentiment localista valencià que existia i existeix, i van promoure allò que deia un regionalisme bien entendido. De fet, l'himne oficial valencià, si no els primers versos, en les primeres estrofes diu per a frenar noves glòries d'Espanya. Això ja és una definició d'allò que es deia el regionalisme ben entès. El Partit Popular, que governa València fa dècades, ha sabut hàbilment aprofitar aquest sentiment regionalista valencià. De fet, en determinats ambients i sectors socials s'associa valencianitat a Partit Popular. El Partit Popular ha sabut vendre's com el partit que defensa els interessos dels valencians i certa manera d'entendre la valencianitat, sempre dins del projecte, diguem, de la gran nació espanyola. A nivell de polítiques lingüístiques, com polítiques socials o culturals, doncs, evidentment, el Partit Popular, que és un partit nacionalista espanyol, no té un interès especial en potenciar realment la llengua dels valencians, o la llengua, diguem, catalana a València. I ha fet polítiques, doncs, una mica de cara a la galeria simbòliques, però realment polítiques efectives, ambicioses, engrescadores, no n'ha fet cap perquè realment el PP és, si una cosa és que es crida a ser ideologia. I és un partit de dretes, nacionalista espanyol. Eh,
el tema del boom immobiliari allà va afectar molt directament, perquè gent d'origen humil, que mai havien tingut un gran capital, tenien petits horts, o no tan petits, i van poder, gràcies als famosos PAI, van poder vendre les seves terres, i una persona que no tenia un xavo, doncs en pocs dies tenia 50, 100 milions, etc. Això, de fet, es comenta, no?, que durant els casaments, doncs, ja, viva els novios i visca els PAI. No? Vull dir, allà el boom immobiliari es va viure de manera molt directa. Que això també, en certa manera, entronca amb una manera de ser valenciana, de viure el present, allò que dient del meninfotisme, d'una mena de sentiment de mediterraneïtat, de no ficar-te... La gent que es posa en política en València, no te fiques en romansos, xiquets, no te compliques la vida, no? Un sentiment molt del llaurador, arrelat a la terra, al pas del temps, a les estacions, al viure en contacte amb el més immediat. Però tot sentiment més complex s'associa a coses de sabuts, intel·lectuals, gent de la universitat, gent que no entronca amb el sentiment popular de la valencianitat. El sentiment de valencianitat és molt diferent segons la zona. És bastant diferent viure en una gran ciutat que estan molt castellanitzades a viure en certes comarques on el valencià és una llengua viva, és la llengua hegemònica. Clar, això és molt. Jo sóc de ciutat i, clar, sempre m'he sentit que formava part d'una minoria, gairebé marginal. Ara bé, si eres de pobles o certes de les comarques centrals, de la Safor, de les Marines, on es conserva més la identitat, el procés de substitució lingüística, doncs, no s'ha produït amb tanta intensitat com en altres zones del país, doncs és diferent. Suposo que la gent conec de València, ciutat o d'Alacant, clar, realment et sents com un... Si no renuncies a fer un ús públic del valencià, et pots sentir com una persona molt... que formes part d'una minoria gairebé d'un zoològic, no? Si fos un animal, un pingüí a l'Antàrtida. Really? El País Valencià, des de fa 40 anys, o sea, des de que Joan Fuster l'any 62 va publicar Nosaltres Valencians, la ideologia valencianista d'esquerres ha estat una ideologia, un pensament que no ha anat més enllà d'uns nuclis militants minoritaris, és una ideologia resistencialista. Mai ha hagut un intent d'aconseguir l'hegemonia. Es va perdre una oportunitat molt gran durant la mal anomenada transició als 70, però es va perdre la coneguda com a Batalla de València. I, evidentment, doncs, la gent que formem part del nucli de resistents catalans a València, per una banda, sents l'atracció de formar part d'una minoria, que això és, si voleu, un elitisme radical, i al mateix temps un poc vius una situació un poc esquizofrènica, no? Perquè, clar, vius en uns ideals, però la realitat no respon als teus ideals, i això crea certes dissonàncies. Really? El procés sobiranista del Principat, com a mínim, el veig interessant en el sentit de que allò que va dir el dictador de atado bien atado, doncs veus que ahir es publicava en les enquestes del CIS que un terç de la població catalana aposta perquè Catalunya, el Principat, siga un estat propi. Això ho veig interessant, en el sentit que la societat és dinàmica i que hi ha un sector social important que aposta per una ruptura. Ara bé, jo com a persona d'esquerres no deixo de veure aquest procés amb una certa suspicàcia, perquè finalment el gran detonant ha estat una qüestió econòmica. Jo provinc d'una tradició, sobretot cultural, lingüística,
I clar, el tema econòmic, dins de la lògica capitalista, doncs el veus amb suspicàcies i amb malfiances. Really? Soc molt pessimista, o molt realista, en el sentit que no veig la ciutat valenciana madura perquè es pogués engrescar amb una hipotètica aliança amb Catalunya. Crec que al contrari, a diferència de certs patums tipus Partal, Vicent Sánchez, crec que hi haurà una major repressió contra tota expressió de la catalanitat a València, si el procés d'aquí al Principat es consolida. I ara, si poguessis desmentir allò o confirmar que el valencià ve del moçàrabe? A mi que el valencià vinga del moçàrab o del llatí, realment, parlant col·loquialment, és una qüestió secundària. El que ens interessa és que aquells que diuen que el valencià ve del moçàrab o del xinès, l'utilitzen, el parlen. El problema del valencià és que és una llengua, en certes zones importants del País Valencià, que és una llengua invisible. La qüestió és que el parlen, sigui la gent de dretes, d'esquerres, que el parlen, que sigui una llengua d'ús social. Jo em sento valencià de cultura catalana, valencià de països catalans. Jo vaig anar a una escola en València, que era una escola que es deia El Rogle, que en tot el país només hi havia aquesta i una altra a València. Clar, jo des de xicotet he mamat uns valors, un sentiment de països catalans. O sigui, jo soc, diguem, fill també de Joan Fuster, no? Que va ser una mica el teòric, assagista, que va apostar per la idea de països catalans. El que passa és que quan vaig vindre a estudiar Filologia Catalana a Barcelona, em vaig adonar del component idealista del pensament fusterià. I em vaig adonar que Barcelona no exercia activament com a capital dels països catalans. Clar, això també ens va replantejar de certes ortodoxies i pensaments rígids d'en Pel fusterià. El que cal fer a València és política de carrer. Cal fer col·lectius, cal treballar els barris, els casals fallers, les associacions de veïns, les lluites dels moviments socials. Cal fer política de carrer. Cal fer una pedagogia infinita, pacient i lenta, perseverant. Cal construir també mitjans de comunicació en valencià de qualitat. Cal fer molta pedagogia. Fa falta molt de compromís i gent abnegada i pacient que vagi treballant el que és la societat i vagi fent molta, molta pedagogia sense dogmatismes i amb molta mà esquerra i habilitat.